però ahir Guillem no ha sabut aprofitar, l'ha tingut també molt bona, ahir el 6 i li ha faltat un poquet de medir la força per a poder tirar-la a la grada. Varia ara el saque, punxa. Mira que bé, Ricard, està amb molta confiança i molt bé, Ricard, molt motivat i moltes ganes. A 2, igualtat en este primer joc de la partida. I és que Ricard, tal com ha comentat abans el presentador Víctor Agulló, va arribar a semifinals de l'individual contra campioníssim, contra Waldo. Sí, això jo digo, que ahir és perquè està portant una progressió important, que de l'any passat a guany ja ho hem vist, el primer tant ho hem vist, que no és fàcil en aquest trinquet, d'ací el res, tirar la pilota a la grada, i en aquest joc hi ha tiradors. Ara la baixa, pilota que talla Choto, la baixa d'ara molt bé també, la juga amb l'esquerra, defensant-se com pot. La pilota que està allí en el primer grau de l'escala. Bueno, sí, a diferència de l'anterior sí que li han donat el tanto, sin embargo, l'anterior estava possiblement un poc més prop i no li han donat, i ahir la errada del Choto. S'avancen en el marcador els rojos, vali 30, torna Choto al seu lloc. Esperarà que el seu company traga des de la zona del dau. I ahí tenen el nostre diccionari que trata de explicar-los tot allò que nosaltres parlem i que si vostè no és massa aficionat, com que volem que ho siga, té ahí el nostre diccionari per a aportar-los més llum. Apretant ara punxa, fent 15 i aconseguint el primer joc a 107 km per hora anava aquesta pilotada que ha llançat punxa. S'apunten el primer joc 5 per cap per a rojos. Que bé li entra, és encara ahir, l'eix perfecte. D'ahir es treu un poquet la pressió i la tensió ara d'esta final i aquests 15 és important per a ell, per a soltar aquest nervi, no? Que sempre aconseguir que tisquen les coses i més a més ara en el principi de partida. Molt bé, anem a veure ara els germans com corresponen en aquest joc al dau, perquè han tingut a la mà de trencar el primer saque. Anem a veure ara si poden aprofitar i que no les en vagin. Ahí està Ricard, María José, com està el públic? Pues el públic així al dau està animant perquè estan els amics de Miguel i de Ricard. Estic amb un, de Guillem i de Ricard, estic amb el millor amic, un dels millors amics de Ricard, de Toni. Bueno, animar, no?, als seus amics. Home, animar. Volem que aquesta final siga la de nosaltres, perquè l'altra van perdre 25 per cap, va ser una final un poc mala, però veurem si esta aconseguim. Està complicat, però farà el que podrà. De totes formes, estan posant més resistència que la final passada. Sí, estan jugant bé, estan jugant molt bé. Jo sabia que el joc era més per ells perquè el saque d'això, però estan aguantant molt bé. Ha estat a punt de fer-ho, si estan en Xina jo crec que guanyaran, la veurem. Que siga el que Déu vulgui. Estaven nerviosos? Molt. Jo estic molt més nerviós que ells. Què suposa per a ells esta final? Pues molt, suposa per a molt, perquè estan jugant tota la vida i se suposa que van a més, veure que van a més, i ja jo crec que deuen guanyar, ja que són 2 anys, però el segon any toca ja guanyar. Moltes gràcies, tant de bo siga així, ja el deixem ja que animes els teus amics. Vale, adeu, gràcies. Altre Ricard ha començat este segon joc d'esta final de la Lliga Sub-23 de Raspall en la modalitat de parelles que s'estem oferint en directe des del trinquet de Genovès i Choto, que s'ho coneix de memòria. En la seva línia. Ahir, raspant, clavant els dits en precisió i medint la distància, com sempre diguem, que així és difícil col·locar-la ahir baix al palquet, i ahir el Choto, molt ben medit, la clavava molt bé. L'alça punxa, la pilota que la juga a l'aire Ricard, la errada Choto, està parada a l'altura del 6, tot just des d'on està la ratlla del traure, un pam abans. I Ricard, que el saque ha arriscat molt, ha estat a punt de fer la falta de saque, buscant i intentant en aquest saque arriscar al màxim i posar en dificultats a punxa i Choto.
en la primera pilotada ja hem vist que Punxa ha fet un moviment ahí creient que anava a picar-la. Li falta tancar-la un poquet, però hi ha una bona restada de Punxa, ha aconseguit el primer tanto. I ara en aquest saque també important han aconseguit la igualada. Ha colpejat en els peus a Choto. És 15 per als blaus, per a l'equip d'Alberic. A 500, este segon joc. Allà va Ricard. Potent, la para Choto amb l'esquerra. També ho fa amb Mixamà. I ara una altra vegada Choto, la torna d'errar. La segona, seguida. No se ho explica. I des d'ahir Guillem tindrà una nova oportunitat per a fer 15. Una errada igual esta que l'altra, i quan la tires a l'escala i ahir el 6, el que diguen sempre, ahir el 6 parar el raspall, si no la fas a la primera, la fas a la segona. Ja hem comprovat que el 6 en avant és molt difícil. La dona. Claro, si el jugador és, heu comentat l'altre vegada, això és un penalti, si no és a la primera és a la segona. I ara el Choto ahir dos errades no massa habituals en ell, aprofitant també que el saque de Guillem que no acaba de ser el fort que deu fer-lo, no? Per a poder posar en dificultats a l'equip de Punxa i Choto. Però ja t'he dit, anem a veure si aconsegueix fer el saque millor, perquè conforme tret aquestes dues pilotades per rectes pel mig, en poques dificultats va posar a l'equip de Rojos. De Rojos, l'equip de Piles. 30 i 15 per als blaus, per a l'equip d'Alberic. Traurà Ricard, allà va fort, intentant, però està Choto ahí ben col·locat. No ha tocat muralla, sinó que anava pel vell mig del trinquet, la baixa ara Guillem, molleta per a Punxa, que tampoc la raspa bé. Alçant-la ara, baixa Punxa, apretant Guillem, ara sí que l'alçada, però la pilota que li ve a l'aire, i llançada la para Choto, raspa Ricard, la prefereix jugar a l'aire Punxa, de nou torna a alçar-la i la baixa el rest de Rojos, pilota per a Choto, que clava el cos entre la muralla i la seva mà, rebot per a Punxa, està ben col·locat Guillem, apretant, pitant, vali 15, blaus. Molt bé, plantant guerra, i més en tres saques no massa bons de Ricard. Han comprovat que els tres saques pel mig, i ara sí, ahir molt ben col·locat Guillem, ha vist el hueco entre el Choto i Punxa, i en intenció, ahir a l'esquerra, poc podia fer-li Punxa. Fa calor, estan els jugadors bevent aigua. Esta modalitat és la més dura, no, Enrique? Molt, perquè així no és acatxar-te, alçar-te, esquerra, dreta, i és amb molta intensitat, i ahir no pots donar-li la mà. Donar la mà, al contrari, ahir tens que fer sempre en cada 15, encara que a vegades sí, sempre tindre domini, intentar fer la carrera, però és que estan tots, tens que esforçar molt i donar-li molt ahir d'esquena, i tindre les cames molt fortes i estar físicament preparat per aguantar el ritme, que tens que sempre imposar un ritme fort en aquest tipus de partides. La pilota que no li és a Choto en estos tres últims 15, ara ha colpejat al sostre i se li ha vingut amunt. Sí, vol agarrar número, li tira amb 6 mil·lísimes de segon antes de l'hora, i entonces li s'enganxa i l'eleva, que tampoc és massa normal. I Guillem que remata el 15, que inaugura el caseller de l'equip d'Alberic a 5. I de moment ja han fet més que feren l'any passat, i això vol dir que anem a tindre partida. Bueno, María José, què diu el públic d'esta estrena de l'equip d'Alberic? El públic i el palc replet avui d'autoritats com Ramon Cedeño, el president de la Federació de Pilota Valenciana, que no volia perdre's esta final d'avui. Bueno, Ramon, espectacular l'ambient que hi ha si el trinquet genovès. Sí, jo penso que el Raspall viu el millor moment de la seva història, i això tenim tots que felicitar-nos perquè estem treballant conjuntament la Federació de Pilota Valenciana i la Generalitat en programes de tecnificació, de formació, pilota a l'escola, i el Raspall probablement siga una de les modalitats que segurament tindrà més futur per la seva idiosincràsia i per la seva bellesa també plàstica, segurament també en la televisió. I de segur també per la qualitat que estan demostrant aquestes joves promeses que estan disputant esta final avui així. És un exemple de lo que deien en les escoles de tecnificació. Hi ha més de 130 xiquets i xiquetes també, però 130 xiquets que tenen el nivell del que avui estem veient així. Per
tant, és una mostra més de que, evidentment, el Raspall té un gran futur i les futures promeses estan ahí, estan ja donant un gran nivell i podem dir en veu alta que el Raspall i tota la pilota valenciana té un gran futur, no? Tenim ahí molts jugadors amb moltíssim nivell i hem de sentir-nos molt orgullosos del futur que ens espera la pilota valenciana. La pilota està de moda, Ramon? Jo penso que sí, són moltes iniciatives, tot el mitjà que està posant la Radio Televisió Valenciana, l'aposta ferma en realment donar-la un impuls important per a que arribi a la major gent possible en tots els pobles valencians. Moltíssimes iniciatives, jo penso que estem vivint el millor moment de la història del nostre esport per totes les iniciatives i estem ficant el recolzament a que la pilota siga el que és un esport dels valencians, una iniciativa més important entre les institucions, federació i totes les persones que estem al voltant de la pilota valenciana estem aconseguint això, que arribi la recuperació de moltíssims pobles i per tant cada dia són més els campionats, el rècord de participació en totes les categories, en tots els grups i en totes les modalitats i això és una realitat, és a dir, això és el començament de lo que ha de fer la pilota valenciana. Imagina que disfrutem molt avui. Sí, jo penso que la partida està sent bastant renyida. Lo important és que la gent pugui gaudir aquí en directe, hi ha un gran ambient i sobretot en casa, no? Poder veure també nova gent, nova xàvia i que la pilota hi ha nous xics que tenen capacitat en el futur, jo penso que també és un al·licient molt per al nou espectador. De segur que sí, a gaudir i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs així està el fruit d'aquest treball amb la Pedrera, amb la gent jove. En esta partida de la final de la Lliga Sub-23 de Raspall, que els estem contant, clar que sí, en directe, des del Trinquet Blau. Ara l'ha errada ahí Ricard, 30 net, en este tercer joc de la final. Igual se clava un poquet massa damunt, però en totes les modalitats és importantíssim tindre sempre una bona esquerra i més en el Raspall. El Raspall, una pilota que tens que defensar sempre molt en les dues mans, tindre també una bona esquerra al Raspall igual que l'alt, és importantíssim i això és el que des de les escoles i en tots els puestos es té que treballar. Evidentment el Raspall, com bé ha dit Ramon, és una modalitat en la qual els xavals joves és on per sempre que l'escala de corda necessita tenir un poc més de força per a poder practicar. I la modalitat de Raspall, a qualsevol edat i de ben xocotet, se pot practicar. I el que s'ensenya en els col·legis, totes les modalitats, importantíssim per a que després també puguen dominar més pegades. Ara sí, Xoto, ara sí. Vegent ahir el hueco al mig, els dos col·locats cobrint sempre, que estan, el jugador sempre intenta uno cobrir la muralla, l'altre l'escala, i ahir el Xoto molt bé pel mig, clavant la pilota allà on no podia plegar ningú dels dos. Va al net, Rojos, oportunitat i no la desaprofiten en absolut. Xoto, que fa el 15, joc net per a Rojos. De moment, traure que està sent fonamental per a uns i per a altres. Han fet els Rojos els dos jocs des d'allí i els blaus l'únic joc que tenen, 10/5. Si ara han vist ja punxa més solter, ja la solta més, i això ha fet que aquest joc, a diferència del primer, que passava moltes dificultats, ara sí que hem comprovat que pràcticament no han donat quasi opcions a l'equip d'Alberic. Que estava rebent ahir els ànims dels aficionats que han vingut fins ací. Haurà vingut també molta gent de Castelló de la Ribera, lògicament, a donar suport a els germans Sant Andreu, que ara van a canviar també, lògicament, la pilota. Ahí en el caixoner de les pilotes. I els hem de dir també, pel que fa a l'escala i corda, la Copa Diputació, la qual farem en directe des d'ací el pròxim 12 de juny, la primera final de la Copa Diputació, en la primera partida de la semifinal que enfronta Massamagrell contra Benissa. S'ha imposat l'equip de Miguel, Javi i Tino, 60/50, al de Soro tercer, Fèlix i Héctor segon en la partida que s'ha disputat esta vesprada al Trinquet de Sueca. Bueno, i ara pas ahir important per a Miguel. Hasta ara l'equip que pareixia que anava a trencar els pronòstics, el que guanya la primera, ara ho puc comprovar en la partida del Soro, que el Soro també passa, jugant aquesta tercera partida, ha pogut remuntar i ha portat la victòria, però de moment el que està guanyant la primera és el que està passant totes les eliminatòries.
15 net per als blaus. Guillem, i ho veuen, la repetició no ha pogut tornar-la, era molt difícil i s'ha pilotada a l'esquerra a l'aire. Sí, però bé per lo que he comentat abans. Ara sí que en el saque, a diferència del primer joc, que per a mi ha tret molt mal tret, ara sí que està buscant més coses, està tocant paret. Ahir Choto molt atent, li l'ha parat la primera i ha vist que ahir sí, agarra la iniciativa i va aconseguir quasi, bueno, no molt bé, ara Ricard ha pegat en la lonxeta de dalt. Allà va Punxa, no la pega bé. Guillem apretant, com la salvada ara, pràcticament de dins de la careta. Punxa, defensant-se Rojos, molt darrere, Choto. Apretant Guillem Sant Andreu, una altra vegada pràcticament de dins de la careta, canviant ara, però atentíssim i rapidíssim el mitger de Genovès per a salvar una pilotada difícil. Es fa avant Ricard, la juga a l'aire Punxa, Guillem que la baixa, rebot, no fa tornar. Gran 15 el que acabem de veure. Molt bé, ara sí que Guillem ha vist el forat, ahir agarrar volera molt ràpida, però també hem comprovat ahir dos restos importantíssims de Punxa i la careta, que aquest pilota sempre fa molt de mal. És la pilota que menys ens agrada a qualsevol res, quan va a aquesta velocitat i va força i baix. I ahir Punxa resta molt bé, però ara res ha pogut fer. Aquesta pilota ahir no plega, clar, tindria que desplaçar-se i damunt rebot d'esquerra, conforme venia de dalt per cavall, jugar per Guillem, pràcticament quasi impossible de que l'haver pogut tornar. 30 net per a l'equip d'Alberic, per als blaus. Agafant forces Ricard. No sé si és que hi ha hagut canvi de pilota. Està esperant, ja està preparat ahir, disposat el rest dels blaus de l'equip d'Alberic, que demana el vistiplau, l'obté. Toca la muralla. No colpeja bé ara Punxa. Va al net. Tenen l'oportunitat ara els blaus, l'equip d'Alberic, de tornar-los el joc net a Rojos en este quart joc. I ara sí que Ricard està el saque l'eixit millor, està fent jugar a Punxa, que és el que té que fer, sempre que la juga el res. Quan la juga de saque, ahir molt ben entretat a navegar, perquè si la juga el Choto i davant, el Choto ja és el que va menjar-se al terreny al contrari. Entonces, parar-la al 6, arreu que la toques ja la tens al cap, però no és igual que ja tens que restar-s'hi darrere, que sempre tens que intentar almenys llevar-li la puntera. El punter ahir sempre molt atant, allà l'atac pot fer el tanto. No la toca quasi Punxa, farà 15. Guillem, i li tornen el joc net els blaus a Rojos. De moment, l'equip que trau porta molt avançat en aquesta partida. Sí, si traus i fas jugar al rest i fas la pilota en la força i el punter està atent, té moltes possibilitats de guanyar el joc, salvo que no facis alguna errada consecutiva, no? O encadenes una sèrie d'errades consecutives, difícilment el joc del Dau ho pots perdre. Ahí tenen la comparativa dels equips, de com van un i altres. Els 4 jocs que s'han disputat els han guanyat 2 al rest dels blaus i 2 al rest dels Rojos. De moment, un joc net per a cadascú. I no hi ha hagut cap falta de ferida, lògicament, i tampoc cap treta. Maria José, continues a la llotja amb més convidats. Sí, en efecte, i estem amb la regidora d'Esports de Castelló, que Mati i Escrivà, que acaben d'igualar ara els xics del teu poble. Bueno, espectacular inici de partida. Estic molt contenta de veres. És la primera vegada que estic en directe en un joc d'estos tan autòcton i tan bonic, no? I més, en els jovenets que són, pues estic admirada de veure-los. M'ha agradat molt. La veritat és que en mig poble està així. Sí, estan amics i n'hi ha molta gent de pares i d'amics i de gent coneguda, a més que confien en ells i esperem que es isca molt bé. Has vist quin ambient t'has al trinque del Genovès per a veure esta final de raspall? M'ha agradat molt, perquè jo me recordava del Genovès pare i de Sarasol, que també l'ha vista així fora, i m'ha agradat molt, està molt bé i molt bona il·luminació, el color m'encanta i està molt bé. Què t'agrada més, així en directe o en casa, per la televisió? A mi m'agrada més en directe, és molt més bonic i més emocionant, molt més bonic. Moltes gràcies, Mati, a disfrutar de la emoció, perquè iguals a 10, això encara no està decidit. Moltes gràcies a vosaltres. La pilota que s'ha anat a la galeria del rest, 15 per als blaus, 15 net.
i els rojos que estan atravessant aquesta fase del que en principi es creu superior i l'altre equip t'iguala i no acabes d'anar-te'n i no te deixen les coses. Sí, ara el que tenen que fer és mantindre ahí el temple, intentar, pues, aprofitant que tenen el saque, pues, no fer ninguna errada, i ara, pues, evidentment, tota la tensió, tota la pressió, ara la tenen els rojos, i sent de favoritos, se veuen ahí, ara sorpresos per el joc de Ricard, que està fent-ho molt bé, està ahí donant força i fent entrar el germà ahí endavant i rematant. Per tant, ara un moment complicat i difícil per a l'equip de Piles. La raspa Ricard, punxa, baixant-la al mitger dels blaus, la juga de bo de braç, rapidíssima i aquesta pilotada del braç de Ricard Sant Andreu, punxa, Guillem parant-li joc al seu company i germà, quina pilotada acaba de traure el rest dels blaus, però Xoto finalment s'ha fet amb ells. Si Ricard s'ha defès molt bé, ahir possiblement Guillem ha anat un poquet perdut, no s'ha volgut col·locar-se a temps, intentar cobrir-lo. Tampoc es pensava que el germà va tornar a aquesta pilota a l'esquerra, i ahir sí que ha estat atent. Ahir es queda un poquet, sí, però ahir Xoto ha vist en seguida el forat, veu que va cobrir i molt bé en intenció pel mig dels dos, a ningú dels dos podia pegar. La completesa màxima que sempre comentem, que quan el públic diu molt, el 15 és per a l'altre. Sí, perquè sempre he de dir de molt quan tornes una pilota complicada i difícil, però això, quan la tens complicada i difícil no pots fer-li molt, d'ahir que sempre tingués oportunitat de, o almenys el contrari té una segona oportunitat de poder rematar. Amarrotada ara Guillem, 30 i 15 per a rojos. Una errada ahir la tenia molt bona, perquè si l'haver acertat ahir davant on estava, haver pogut col·locar-la, fer-la jugar al punxa, i ahir sí que després estaguem propet de la galeria poder tirar-la a la grada. Defensant-se impressionantment Ricard, com apreta Xoto, i fa el 15 el mitger de Genovés, vali 15 rojos. I el Xoto, que ho veu, sap que Ricard està bé i sempre està buscant a Guillem. Xoto ahir, on va el Guillem, ahir és on la tira. És el que té que fer també el jugador, a part de l'anterior, la xafa, el Ricard no li la lleva a Xoto, i Xoto continua. Quan estàs tan propet ahir davant, a vegades correguent, acatxant el Sante, entrau-te-la de damunt i ja és una gran jugada. I com veu que ara el que està bé, el que està fet a fer aquesta puja important de Ricard, el Xoto ahir buscant a Guillem sempre que pot. Recordem que la partida és a 30, estem igualats a 10, per tant han fet 2 jocs cada parella. El Ricard se li complica tant que se li complica. Va desaprofitar l'ocasió l'equip de Piles per a posar-se de nou per davant en el marcador 15-10. I demostra a vegades, veus, està jugant una pilota que no té complicació, està col·locat, l'enganya, creu que ve més, li fa un bot estrany, però està col·locat, deu per rectificar. Això dic jo, que és tan complicat a vegades. Una pilota que pareix fàcil, quan estàs ahí enmig i tens que tornar-la, tens que saber el moment en què estàs. Ahir ell està col·locat, la pilota millor ve errada, que li pega un ferro del contrari, te desequilibra un poquet, i un 15 que pareix que el tingués bo, que se complica. Ahí veuen l'estadística dels dos restos, pràcticament han colpejat les mateixes vegades, també de rebot, ha errat més punxa, les bades més Ricard que el rest dels rojos, igualtat en el bragueta, rebot i volea ha sigut superior el rest de Piles, per canvi el carxot ha sigut el de Castillo de la Ribera, i en el bot i braç superioritat total de rest de rojos, igualtat pràcticament en la volea. Maria José, que continua allí a la llotja amb protagonistes. Sí, perquè abans hem parlat amb la regidora d'Esports, amb Mati Escrivà, de Castillo de la Ribera. Ara anem a fer-ho amb Vicent Aranda, regidor d'Esports de Piles, que ha deixat les festes del poble, però per a vindre a una altra festa, la de Genovés. La de Genovés i la de Beric. Venim a veure la partida, a veure com queden. Estic content que han guanyat una final, així que xicotets, i espero veure que n'hi ha cap a la partida o si poden guanyar-la. Bueno, estan oposant resistències blaus. Sí, estan jugant prou bé. El que trau, guanya. Trauen molt bé i el de resto no pot fer res per ara. Un pronòstic. Home, que guanyen els de Piles. Crec que han començat traient i guanyaran la partida.
guanyant la partida perquè trauen molt. La pilota va molt, es va córrer molt. Anem a veure si encerta. Ja veurem, gràcies. Gràcies. La té per a rematar el 15 Guillem, un poc més enrere del 7. I Choto, que volia que se la jugara, i finalment no ha perdonat Guillem Sant Andreu. 15 net per als d'Alberic. És molt difícil d'aquesta distància del 6 endavant, que si no la primera o la segona els remates. Per tant, però sempre hi ha la possibilitat que potser el jugador a la que tira a raspar xafa la pilota i no li deixen la velocitat, però ja veus que està tan prop i només col·locant la paret, tornant-la és una gran jugada, però això, la tornes, després tornes a tindre l'espai i el hueco, perquè el jugador està en terra i ahir encara tens, si la primera tens poques possibilitats i la segona tens menys. A punt de complir-se la mitja hora de joc. L'any passat en esta partida ja havíem acabat, Enrique. Sí, de fet, pràcticament van veure 5 jocs i ara ja s'han vist almenys en... Estem en el 6è ja. Exacte, ja han vist més partida... No és bé, només no veure el primer joc ja han vist que els germans ja tenien una actitud diferent. Han après la lliçó de l'any passat. Ja han errat menys i es ven també que la pilota es deixia més i amb més confiança. Bueno, de moment, la tònica de la partida és que aquell equip que trau es fa amb el joc i el que trenca aquesta tendència pot ser definisca aquesta final. Sí, ara la partida, dona compte, si fan el joc ara l'equip d'Alberic, estan iguals a 15, vol dir que estem a mitjan partida. D'en avant, en cas de que igualaren, ahir va comptar molt ja el físic, el que pugui aguantar més el ritme i el que ja entre en aquesta sèrie d'errades que ja ben segur van a tindre degudes al cansanci, que les cames i els braços ja no responen, i el que més bé en forma plegue, però sempre que mantinguent aquest dau que va ser important. La raspa Choto directament a la llotja. 15 i 30. Per a l'equip d'Alberic, que mana en este 6è joc d'esta final de la Lliga Sub-23 de Raspall, que els estem oferint en directe des del Trinquet de Genovés i que de moment mana per un joc de diferència en el marcador l'equip de Piles, que vestís de roig. I el que està clar és que estem disfrutant d'una partida, d'una final emocionant i que ben segur hasta el final no anem a aclarir res i veient a més també jugades amb molta intenció i col·locació. Ha tret Ricard Sant Andreu, la baixa, tocadeta en la careta, l'alça punxa i el rebot no, toca el tamborí, per tant és 15. Igualen a 2 els rojos. No, pega col, no pega tamborí, el que passa que pega dins de la ratlla perquè el dau sí que... Ja ha fet l'efecte que havia posat. Sí, demarca la zona del dau i quan pega la part de dins, una vegada bote, ahí sí que és mala ja. Està millor de vista Enrique Sarasol, que no qui es parla. M'ha paregut, no, jo tamborí no l'he vist, he vist que pega des, així veient la ratlla, que esta és la de l'escala, però on s'acaba el cristal. Ahir comprovat dins del dau, quan se la bota el jugador del dau, si pega de la ratlla cap a la muralla, dins d'aquest rectangle o d'aquest quadrat que n'hi ha ahir, sí que la pilota és mala ja. A 2, igualtat en este joc. L'alça punxa. Bo de braç per a Ricard, que l'envia pegadeta a la careta. L'alça de nou la palma del jugador de Piles, que ara la deixarà al rebot. Ha hagut de rectificar